Hola Omar, ¿qué tal? Pues mira, ahora preparant un nou viatge, però esta vegada serà diferent. Esta vegada pues, tenim que pensar en altres sentits per a poder viatjar. Sempre he dit que els viatges es disfruten tres vegades, no? En el previatge, on estàs preparant, on estàs documentant sobre la destinació que vols anar a veure, durant el mateix viatge, quan portes pues, eixa motxilla i comences a captar aquests olors, aquests sabors, aquests colors de la ciutat que estàs visitant i el postviatge, no? Quan totes aquestes experiències pues, les vius d'una altra manera i ja vas posant-les dins de la teua motxilla viatgera. No? En aquest cas anem a despertar un sentit, anem a despertar el sentit del gust per a poder viatjar. Anem a fer un viatge exclusivament gastronòmic. Els nostres veïns francesos tindran moltes coses, però una de les bones coses que tenen és la gastronomia, com tu ben sabràs, i esta vegada anem a visitar la regió dels Midi-Pirenees. Esta regió està situada en el sud de França i la capital és Toulouse. Toulouse és ben coneguda per tots els espanyols pues, perquè durant la Guerra Civil molta gent va fugir allà, i inclús es va quedar, no? Es va casar ja en gent francesa i s'han quedat allí. Vale, vale, sí que tens ganeta avui, eh? Bueno, va, comencem. Anem a visitar, el primer que anem a visitar són els vins de Gaillac. Els vins de Gaillac són famosos perquè van ser els primers vins espumosos, fora de el que sempre diuen, entre ells mateixa també es porten malament, perquè sabem el Dom Perignon, que diuen que és el primer vi espumós, doncs no, van ser els vins de Gaillac. I d'allí recomane un vi espumós i que es mescle, això molt important, en un licor de trufa, que està deliciós, totalment refrescant en boca i molt dolç. Anem a passar ja al comercio, no? com diuen molts, del bebercio al comercio. Anem a visitar una lleteria que es diu la lleteria Fabré. Comentar-vos que el formatge que fan allí, doncs, per exemple, que recorde utilitzar 10 litres de llet per a cada formatge. És una empresa familiar i que ens atendran de lo més bé i el formatge també està exquisit. D'allí podem recomanar dos formatges. Un és Tom de Gavache i l'altre és la Raclette, que és un genèric, però bueno, allí la fan molt bona, és així de color tarongeta i també té un gust molt especial. Anem cap a la regió de la Côte d'Espagne. No sé si ho pronuncie bé, després m'ho diràs tu, que estàs estudiant francès, troba que sí. Dir-te que allí està la concentració major de tota França de charcuters. Per què? Pues perquè és una zona que està una miqueta en altura i que hi ha vents, tant de l'Atlàntic com del Mediterrani, i que fan una zona especial per assecar tot l'embotit, tots els jambons que diuen ells. Jo no vull entrar en polèmiques si el nostre guijuelo o jabugo és millor que el seu jambon francès, però bueno, para gustos los colores, que diria aquell. I de comentar-te que allí també podem provar la bunyet, que és una espècie de pilota de putxero que es fa en la pança, no? O la panxa la tripa, no? com si digueren, la panxa del corder, i dins es posa carn picada i unes espècies que estan riquíssimes. I li tenen molta valoració en eixe sentit a este producte. I després el comentaré algunes anècdotes que em van passar en el poble de Roquefort. Tu has menjat mai Roquefort? En la ternera, mare meva, te conte, mira, Roquefort és un poble que està en la regió de Midi-Pirenès. És un poble de 2.000 habitants i des d'allí es produeix tot el Roquefort del món. I com es produeix este famós formatge? Pues, hi ha dues anècdotes o dues llegendes. Una és que va arribar un pastor a una cova, es va deixar el seu bocadillo de formatge blanc i el hongo Penicillium roquefortí li va entrar i després, quan va tornar a per ell, pues ja s'havia format eixe famós Roquefort. I l'altre és que els cromanyols també van deixar llet dins d'una de les coves i pues bueno, quan ho han trobat després els arqueòlegs, encara estava el formatge fet, la llet quallà i el formatge fet de Roquefort. És a dir, el Roquefort es fa, com hem dit, per un hongo que només n'hi ha, només està en les coves d'eixa població.
I tu imagina't, 2.000 habitants i fer tot el Roquefort del món és increïble. D'ahí, bueno, conté una anècdota que em va passar en el Roquefort així a mi, perquè me'n vaig portar de formatges, i això que t'ho fan dins d'un plastiquet, i bueno, arriba a casa, me'l deixa allí, lleva el plastiquet, el tira a la basura, bueno, havia fet una miqueta de líquid, i me'l posa dins de la nevera. La meva nòvia, el segon dia d'estar, vam tirar la basura i tal, però el segon dia d'estar allí dia, què pudor fa això, què pudor? Nosaltres ens vam acabar el Roquefort i una setmana després encara feia pudor. Què va passar? Que em va caure una miqueta de líquid conservant del Roquefort. Bueno, i no trobàvem el que era. Bueno, increïble, ho vam passar supermal aquesta setmana. Ara el Roquefort estava ben bo. D'ahir contar-te també que es pot visitar Millau. Millau és famós perquè té un pont que està sobre 300 metres, sobre un nivell de 300 metres, que és una de les obres d'enginyeria molt més famoses de tota França. Allí n'hi ha un aliment que es diu l'aligot, que ve d'Aliquid, i que conta la llegenda que ho demanaven doncs, els mendicants, dient algo de comer, que és aliquid, i d'ahí l'aligot, que és una espècie de puré de quereilles en una salxitxa, molt famosa allí també. I després, això sí que és original, perquè anem a la regió del Gers, i allí n'hi ha el Museu de l'All, i n'hi ha una festa que es diu la Festa de l'All, que es celebra tots els agost. Tu imagina't, estava imaginant-me la següent escena, no? Que vas allí de festa, i que aquesta nit tens ganes també d'entablar conversació con les xiques del pueblo de Gers. Pues tu imagina't, si estan fent-se la festa de l'all, en aquesta olor que fa l'all, pues tu imagina't si podries lligar o no. Bueno, t'ho deixo en les teues mans.